Hola, em dic David Alegret i us llegiré el Salm 38, Salm de David, per recordar. Javé, no em reprenguis en el teu enuig, no em castiguis en la teva ira, perquè les teves sagetes han penetrat en mi i la teva mà ha caigut damunt meu. No tinc res de sa en la meva carn a causa de la teva indignació, no tinc pau en els meus ossos a causa del meu pecat. Perquè les meves iniquitats han passat sobre el meu cap, com una càrrega pesada, són massa pesades per a mi. Les meves ferides són pudents, supuren a causa de la meva neciesa. Estic doblegat, molt abatut, tot el dia vaig de dol, perquè els meus lloms són plens de cremor i no tinc res de sa en la meva carn. Estic afeblit i molt aixafat, rugeixo a causa del gemec del meu cor. Senyor, tot el meu desig és davant teu, i el meu sospir no s'amaga de tu. El cor em batega, les forces m'abandonen, i la llum dels meus ulls ja no és en mi. Els meus estimats i els meus amics s'allunyen del meu flagell, els meus parents es mantenen a distància, i els qui cerquen la meva ànima paren trampes contra mi. Els qui cerquen el meu mal parlen dolenteries i tot el dia rumien traïcions. Però jo, com un sord, no escolto i sóc com un mut que no obre la seva boca. I he esdevingut com un home que no hi sent i en la boca del qual no hi ha blasmes. Perquè jo espero en tu, Javé, tu em respondràs, Senyor, Déu meu, perquè vaig dir, no fos que s'alegressin de mi. Si el meu peu rellisqués, ells es gloriejarien contra mi, perquè estic a punt d'ensopegar i el meu sofriment és davant meu contínuament, perquè declaro la meva iniquitat, estic neguitós pel meu pecat. Però els meus enemics són vivaços, són forts, i es multipliquen els que m'odien sense motiu. I aquells que em paguen mal per bé s'oposen a mi, perquè segueixo el bé. No m'abandonis, Javé, Déu meu, no t'allunyis de mi. Afanya't a ajudar-me, Senyor, salvació meva.